Avui és un gran dia al Badalona Film Festival, sobretot per qui tingui l'oportunitat de xerrar amb un dels grans del so de Hollywood, Michael Winkler, al Teatre Zorrilla. Mesclador habitual del Quentin Tarantino, ha treballat amb Oliver Stone, amb Francis Ford Coppola. Marc Orts, director del festival. Amb Star Wars, amb el... Bueno, té una categoria impressionant. Abans, però, el teatre projectarà en secció oficial pel·lícules amb el feminisme com a motor. I després, una sessió on els protagonistes dels curs se saltaran algunes o totes les regles. El Badalona Film Festival bull avui també a d'altres teatres badalonins i en espais fora de la ciutat, l'Institut Francès i els cinemes Can Castellet de Sant Boi de Llobregat. Al matí, nens i nenes que estudien primària i secundària fan classe asseguts a les butaques del Zorrilla i a les del Margarí de Xirgo per gaudir del talent de creadors i creadores audiovisuals. Filmets Pro. El productor o productora, la persona al capdavant de la producció executiva, i el director o directora de producció són tres figures cabdals als projectes audiovisuals. A la taula rodona del Teatre del Círcul es posaran els punts sobre les is sobre qui fa què, perquè no tothom ho té clar. Aquesta sessió és per a professionals, per a estudiants del sector, però també, i per què no, les ments inquietes que volen saber més sobre producció audiovisual. Qui ocupa les cadires d'aquesta taula rodona? Rubén Sec és director i des de 2021 està al capdavant de la productora Shoji Films, que porta una desena de curtmetratges a la motxilla i està iniciant camí en el llargmetratge. Joan Carles Martorell és productor executiu a Auca Films i ha estat director de la televisió pública balear IB3. Sandra Forn Mayo dirigeix la productora Films de l'Orient i el 2021 va rebre el Premi d'Honor al Festival Internacional de Cinema de Castelldefels. Laura Ejidos Plaja ha treballat amb J.A. Bayona a la Societat de la Nieve en coordinació de producció. L'any passat, la revista Variety la destaca com una de les 10 productores espanyoles emergents. 2 anys abans havia fundat la productora Contrària. 4 veus expertes en producció i un moderador que també ho és. Ethan Toja, guionista, productor i director. La diferència és l'empresa productora de campanyes de publicitat i projectes de cine que dirigeix, d'entre els quals el curt Donde se quejan los pinos. Seguim. I a la tarda... Feminismes, primera part. O bé són curts fets per dones i homes on l'eix és la lluita de les dones per millorar les seves condicions en tots els àmbits. ¿Has encontrado el regalo de mamá? ¿No lo había guardado tú? Alberto, ¿de verdad? O bé són curts que dirigeixen, produeixen i guionitzen Qué elles. fácil, lo ves todo, como tú no tienes que lidiar con ella todos los días, ¿eh? Así que ponte a buscarlo. Niños, venir a ver lo que está haciendo vuestra madre. Més d'una dotzena de propostes que recorren França, Espanya, Estats Units, Txèquia i Catalunya. Tu seras la reine de la fête. Filmets en família. Avui les propostes per a tots els públics són a l'Institut Francès. Ça va, Lipton? Ah, qui sont donc bien dégueux. On est censé répondre quoi à ça? Je sais pas, je voulais trouver des insultes, quelque chose de méchant, là. Ouais, comme... 6 curts plens de talent en llengua francesa des de França, Bèlgica, Canadà i el Senegal. We got a Black Hawk down, we got a Black Hawk down. Filmets Talk. Durant més de 4 dècades ha posat so a la història del cinema. És un dels mescladors de so més reconeguts de Hollywood, guanyador de 3 premis Oscar per Black Hawk Down, Chicago i Dreamgirls. Where'd you come from? Mississippi. And your parents? Very wealthy. Michael Winkler ha col·laborat amb directors com Quentin Tarantino, Ridley Scott o Oliver Stone. Aquest vespre al Teatre Zorrilla rep aquest convidat de luxe per conversar, per parlar del so, la seva tècnica i l'art d'explicar històries a partir d'allò que no es veu, però que entra per l'oïda. Un art que Michael Winkler porta a la sang, perquè ja el seu pare i el seu oncle s'hi van consagrar.
A banda de tenir-lo avui a la sessió Filmets Talk, el Badalona Film Festival no el deixarà anar fins que li faci a mans una de les 3 Venus d'honor la nit de dissabte. Els cinemes Can Castellet de Sant Boi celebren la segona sessió de Feminismes. El festival allarga les potes fins al Baix Llobregat per oferir creacions del Regne Unit, França, Canadà, Lituània, Hongria i Espanya. A Badalona, i després de la conversa amb Minkler, abans de tancar el projector, el Zorrillo oferirà una sessió amb protagonistes peculiars. Personal intransferible. Curs amb personatges singulars, conductes peculiars, característiques atípiques i excepcions que no sempre confirmen la regla. Zoom in! Badalona Film Festival. Núria Frigola Torrent és cineasta, productora i comunicadora. La mouen els projectes d'art i comunicació per la transformació social. El canto de las mariposas és el seu primer llargmetratge. En ell, un artista indígena d'una nació en perill d'extinció torna a casa de l'àvia a buscar la inspiració. Salva Periago Fernández és secretari general de l'associació La Rotllana, educador social i amb formació com a psicòleg. Assessora iniciatives de codesenvolupament a l'Àfrica i ha participat com a cooperant en projectes a camps de refugiats. A Badalona els carrers el coneixen força per la tasca a La Rotllana i per coordinar projectes de desenvolupament sociocomunitari. Sandra Tous Rodríguez és tècnica de sensibilització i incidència política a la campanya Aigua, un dret i no una mercaderia de l'Associació Internacional Enginyeria Sense Fronteres. Han participat a Filmets Pro La Mirada Crítica. A tots 3 els demanem que es mullin amb les seves pel·lícules amb mirada social. Soc en Salva Periago de l'associació La Rotllana i el meu top 3 de pel·lícules amb mirada social seria el curtmetratge Vinta i la gran idea, Cafarnaum i Hombres Armados. Vinta i la gran idea penso que és un curtmetratge que encara que té uns anys és molt actual, que vincula tota la relació local a la global, no? I com les comunitats, les persones i les cultures estem interconnectades. Soc Sandra Tous, de l'Associació Enginyeria Sense Fronteres, i avui us destacaria una pel·lícula, Alcarràs, i la destacaria per tota la realitat que ens mostra entorn al món rural i la falta que hi ha a vegades de diàlegs amb les persones que es veuen més afectades, no? Per exemple, a l'hora de cercar alternatives com la introducció d'energies renovables sense veure les necessitats dels propis territoris, i que això porta a un canvi del món agrari, de la realitat rural que es viu, sense poder fer partícip a les persones més afectades del territori. Hola, em dic Núria Frigola Torrent, soc cineasta i productora de documentals i m'han demanat el meu top 3 de pel·lícules amb mirada social. No en tinc top 3, en tinc moltes i totes molt diverses, però us dono 3 títols. Un és Flea, una animació danesa que parla del viatge d'un migrant que arriba des del Pakistan, crec recordar, o d'Afganistan, fins a Dinamarca. Boníssima, va estar nominada a l'Oscar. Una altra és Blade Runner, que és una ficció de Ridley Scott, ja té els seus bons anys, però que crec que és molt interessant per parlar ara d'intel·ligència artificial, dels robots, dels replicants, i jo m'aniria a la versió clàssica, no el remake que hi va haver fa uns anys. I, per últim, un documental, Los Invisibles, que té diferents directors, incloent en l'Isabel Cuixet, en Javier Corcuera, que són històries de diferents llocs del món que parlen de comunitats excloïdes.